Amb el confinament i la reducció de la presència humana, cada cop és més freqüent veure animals en zones on no estàvem acostumats. L'últim exemple és el que es pot veure en aquest vídeo gravat per Maria Rodríguez, un cabirol saltant i corrent en un camp entre Marata i Corró d'Amunt. Segons ha explicat el col·lectiu Vall del Carbonell, però ja se n'han detectat alguns exemplars aquesta temporada.